Amb aquesta condemna pretenen escarmentar-nos i atemorir-nos. Els drets a protesta i a manifestació els hem d'exercir per protegir-los, pacíficament, sempre. Ens trobem davant d'una sentència inspirada en la venjança, no en la justícia. Haurà ajudat a fer que la independència sigui, simplement, inevitable. No he pensat en... Meritxell, Lluís, Montserrat Bassa, moltes gràcies per acompanyar-nos. Ara estàvem sentint una part d'aquest qüestionari que hem pogut traslladar tant en Josep Rull com a la Dolors Bassa a la presó. De seguida parlem amb vosaltres, però teníem ganes també de sentir el qüestionari sencer que ens acosta ara la Sheila, allò que han respost a les nostres preguntes després de conèixer la sentència. Sheila, endavant. Doncs sí, evidentment, Helena, tenim aquests qüestionaris. Farem un destacat d'aquelles declaracions que són més importants. Comencem precisament amb la de l'exconsellera de Treball, Dolors Bassa, que el que deia era el següent. Diu que està molt indignada, està emprenyada, fins i tot apunta, però que aquesta condemna té molt clar que el que vol és atemorir-los. Deia, amb aquesta condemna pretenen escarmentar-nos i atemorir-nos. Em sento profundament indignada i estic trista, esclar, però sobretot estic emprenyada perquè és injust. Tota la vida he lluitat per un país de drets i llibertats i saber-los restringits d'aquesta manera em dol profundament. A més, també per la pregunta de què ha de fer ara l'independentisme, diu... Carrer i urnes, pacíficament, sempre destacant aquest pacíficament i democràticament. I per això hem d'enfortir-nos tots a les urnes per vèncer la injustícia. Ens sentencien a tots, responem tots. A la pregunta, sobretot, si tornaria a fer el que va fer en el seu dia, també ho té molt clar. Diu, no baixaré mai el cap per haver donat veu a la gent d'aquest país, per posar urnes, per exercir la democràcia. El meu compromís amb aquests valors és intacte. I què cal fer ara? Cap a on cal mirar? Doncs bé, el que contesta diu que la finestra d'oportunitat és la gent. I el futur d'aquest país només pot ser en les mans dels ciutadans. Des de fa dies busquen criminalitzar el moviment independentista. I nosaltres només podem seguir ferms, pacífics i democràtics com sempre. Ahir també us explicàvem aquest text que en va contestar en Josep Rull en les declaracions més importants i sobretot el que destacava és aquesta valoració que fa de la sentència que troba inspirada en la venjança, no en la justícia. Diu, no calia que féssim el judici, ja estàvem condemnats d'entrada. Diu que està fort tant física com mentalment, però que... Atenció, diu que el que ha de fer ara l'independentisme, ja ho dèiem ahir, és basar la idea en tres fronts, sobretot, que considera més importants. D'una banda, recollim aquests tres valors que considera, diu, ens trobem davant d'una sentència inspirada en la venjança, recuperem precisament, a veure si podem, aquests tres fronts que diu que cal reforçar políticament i protegir les institucions d'autogovern. Aquí ho tenim. Segon, desbordar el país amb mobilitzacions, també aquí fent molt incís en la no violència i, per acabar, fixar un full de ruta unitari amb una gestió intel·ligent dels tempos. A més, per acabar ja en relació amb el paper que hauria de tenir l'estat espanyol, en Josep Rull el que considera és que els joves ja han desconnectat perquè l'estat espanyol és incapaç d'oferir res més interessant als catalans més enllà d'incomprensió, por i repressió. Aquesta sentència haurà ajudat a fer que la independència sigui inevitable. Helena. Gràcies, Sheila. Meritxell, Lluís, Montse Bassa, bona tarda. Bona tarda. Com esteu, com estan? Estem. Jo crec que contestar a la pregunta diem estem, perquè de veritat jo crec que portem massa temps contestant estem, no? Perquè és fet, estem davant d'una realitat que portem 2 anys en què estem en una situació com a país, doncs creiem que injustificada absolutament, però a nivell personal doncs, és una situació doncs, que no és fàcil de portar. I cadascú sap les seves circumstàncies personals, però en tot cas estem, moltes vegades comentem quan ens veiem i com estàs, ens preguntem uns als altres i diem estem, no? I ens entenem, ens mirem als ulls i ens entenem perquè hi ha moments una mica de tot. Per una banda, forts, ferms, però per altra banda també tenim moments complicats. Ens obliga a construir una nova realitat a l'espera d'aquell dia que sigui bé per un tercer grau, per un permís, puguin tornar a casa. Efectes pràctics, Helena, no, efectes pràctics del dia a dia no ha canviat res. És a dir, porten molt temps... En presó preventiva. Justament avui, els dos Jordis, 2 anys,
Però, mira, justament la Dolors i el Josep, entre altres, doncs, 604 dies, i per tant no ha canviat. Mm-hmm. En aquest sentit, el dia a dia segueix igual. El que sí que és cert és que ara tenim clar allò que ja preveiem, no? Que és una sentència injusta en què, i que, a més, una cosa que jo m'agrada destacar, no? Que crec que aquesta sentència no només té repercussió sobre aquells que volem la independència, no només té repercussió per la societat catalana, sinó que la té pel conjunt de l'Estat. Mm-hmm. No? En el cas de la Dolors, s'esperava aquesta sentència? No. Ha sigut la sorpresa i us ho dic així de clar. Nosaltres sabíem que, ens imaginàvem, no?, que la sentència seria dura. De fet, dèiem que estàvem preparats, però us haig d'admetre que ni en ment de l'advocat de la Dolors, ni cap dels nostres familiars havíem pensat en dos dígits, ara ho comentàvem amb la Meritxell. Ens imaginàvem una sentència dura, i les converses amb el fill de la Dolors el dia abans eren molt valentes perquè dèiem estem preparats per una sentència dura. Però jo haig d'admetre que quan a mi em va enganxar sentint-ho, jo estava conduint i ho vaig sentir per la filtració, no vaig tenir temps d'arribar al Puig, la meva previsió era estar allà amb ella, quan ella ho rebés, no? I després quan vaig entrar, doncs evidentment, tant la Dolors com jo i l'advocat que també va venir, ens vam desmuntar perquè som humans i que te diguin a tu 12 anys, és que és molt aviat dit, 12 anys és una bestiesa enorme. Però també haig de dir, com és la Dolors, vosaltres que la coneixeu, que a mi em va impressionar, perquè de cop ens vam desmuntar i de cop fa així, és com si la tingués a davant, fa així, cop de taula, de veritat, eh? Agafa la sentència, posem a mirar què passa aquí, i agafa llapis i pam, pam, pam. I se n'adona de l'error. Sí, l'error també el vam veure, i vam anar tirant, o sigui, una persona que es desmunta i a cap d'una hora ja començava a analitzar la sentència, no? Jo és que vaig quedar sorpresa d'ella. Després, clar, ens ha costat pair-ho, evidentment. La primera gran tristesa va ser la part humana. Quan et diuen una cosa així, ella el primer que pensa és amb la mare. Moltes vegades ho comentem. La nostra mare té 88 anys, llavors, quan tu estàs tancada, et diuen 12 anys, el primer que penses és que és una senyora gran, no? I parlem molt els familiars de gran drama, sempre són els nens petits, però hi ha la part dels pares, no? Uh-huh. Aquesta és la part humana. Però tot darrere ella doncs, va dir, no, aquí, tirar endavant, i bueno, va mostrar la fortalesa que té sempre. En aquest qüestionari que els hi vam fer arribar, tots dos parlen del carrer, de les mobilitzacions, sí, que no s'aturin. No sé si heu tingut oportunitat de parlar amb ells després del que va passar l'altre dia a l'aeroport, d'aquestes marxes que estem vivint, de les quals n'estem veient imatges. També, com veieu, a la part superior, la roda de premsa que d'un moment a l'altre ha de començar del conseller Buch i que també seguirem. Deies, Meritxell. Sí. A veure, jo crec que el més significatiu és avui el tuit que han fet tots els presos i preses, que l'han fet comú, el mateix text i la mateixa imatge, i és això. De dir, ells i elles no se senten representats per cap tipus de violència. Mm-hmm. I per això jo aquest matí tenia oportunitat d'estar amb Catalunya Ràdio i deia, escolta'm, us reclamem que no s'utilitzi el seu nom o que no s'utilitzi la violència en nom dels presos polítics. Naturalment, que cal, i suposo que amb la compareixença del conseller Buch ens dirà més coses, però cal analitzar si aquestes praxis que hi ha hagut dels cossos policials. Però la violència, ells no se senten, ni elles se senten representats. I per tant, si ens permeteu també alimentar aquest fet, no? Exemples com les marxes per la llibertat, que n'heu passat imatges, heu estat comentant, que són d'avui, demà, i que demà passat arriben a Barcelona amb aquesta manera de fer catalana, que és pacíficament democràtica, pacíficament i cívicament, que és el que sabem fer nosaltres. No? No sé si també han rebut comentaris per part de la resta de presos i preses comuns quan han conegut la sentència, també els seus companys, com els companys de mòdul, com s'han quedat. A mi m'agrada explicar, al matí va rebre la sentència i a la tarda tots els familiars vam tenir un bis que ens va anar molt bé per compartir amb ella. I clar, tenim present que la Dolors està sola, doncs jo estava neguitosa perquè pensava com hauran reaccionat la resta, no? Com haurà compartit ella aquesta situació tan bèstia. I quan la vam trobar a la tarda ens va emocionar perquè estava
contenta no és la paraula, però estava molt impressionada de les altres internes, perquè totes estaven plorant per ella, totes la volien cuidar. Es va trobar una solidaritat enorme amb totes les internes, perquè penseu que allà hi ha gent encausada per coses molt grosses, i ningú, cap ni una, tenia 12 anys. No ho podien arribar a entendre. No podien arribar a entendre, no? I ella estava molt agraïda dels funcionaris que l'estaven esperant. O sigui, es va sentir com molt recolzada, perquè sabien precisament que no tenia la sort de com el Josep, no? I la resta de companys que poden fins i tot esbravar-se. Perdona, Montse. Sí. Estàvem parlant de què han dit els presos comuns que comparteixen mòdul tant amb Dolors Bassa com també amb en Josep Rull. No sé si, Montse, sí, havies acabat. Acabàvem aquest tema i jo us explicava, per enllaçar amb el tema de la compareixença del conseller, que després a la tarda vam anar-hi amb un vist familiar tots i la Dolors estava molt indignada, no? Estava molt indignada amb la sentència que havia acabat de baixar i sabia, precisament relacionant-ho amb el tema que el conseller està traient, ella sabia que jo tenia un acte públic a Girona just després del vist, no? I jo anava a llegir la seva carta, que era un manifest que havia fet, i ella em va dir, si l'hagués de fer ara, la faria amb un to més dur. I jo dic, doncs digue'm les quatre coses més dures que les pugui afegir després. Sí. I precisament ella em deia, fes molta insistència en que la gent surti al carrer, en que la gent es mobilitzi, pacíficament, evidentment, però sobretot no deixem que ens regalin un 155. La gent està responent. Vull dir que superbé. Mm-hmm. Llavors, al veure ahir aquesta mena d'agressions que hi va haver, sí. No? Jo de seguida vaig pensar, la Dolors, quan ho deu estar veient a la televisió, es deu quedar com molt parada, no? Perquè, evidentment, ella sempre diu la violència genera violència. Però també, i estic molt d'acord amb el que deia la Meritxell fa un moment, sí que és veritat que hem vist unes praxis per part de la policia que no són les que ens agradaria veure, no? O sigui, jo sempre dic que volem una policia exemplar i democràtica. I, per tant, doncs, aquest és una mica el tema. Com deia la Meritxell, sí que penso que s'han de demanar explicacions d'aquests casos on s'hi ha vist uns abusos clars, tant d'una banda com de l'altra. Meritxell, en el cas d'en Josep Rull, la resta de presos, com es van quedar quan van conèixer la sentència? Quan van conèixer la sentència, la veritat és que és un moment molt, molt colpidor, no? Uh-huh. I en el cas de... En el que m'explica el Josep és que estaven amb en Jordi Turull i amb el Quim Forn, i van començar a explicar el Jordi Turull i, clar, va haver-hi una perplexitat i un quedar-se allò perplex, després amb el Josep i després amb el Quim Forn, però el funcionari no trobava el Quim, perquè estem parlant d'una sentència que té 493 planes, em sembla, i va haver-hi, diu, eren dos o tres segons, però se'ns van fer eterns. I en aquell moment dius, ostres, no? Diu... S'està parlant del futur de la teva vida. Home, naturalment que estàs parlant del futur de la teva vida, però és el futur de la teva vida, el futur de la teva família. La teva família, total. Però també, i estem parlant d'unes persones, tant la Dolors com la Carme, com qualsevol d'ells, amb un alt sentit de responsabilitat col·lectiva, uh-huh. I pensa, ostres, ja, no només és internament que ho és, o personalment, ni l'àmbit familiar, sinó com a país, no? Que és el que deia una mica abans. Uh-huh. No? I a mi, i referent a la reacció dels companys de mòdul, a mi també em recorda molt, i a mi em va frapar moltíssim, i és el 4 de desembre del 2017, quan només van poder sortir uns quants i es van quedar els dos Jordis, el Quim i el vicepresident Junqueras, deia, diu, ostres, diu, a l'hora de marxar, diu, ens han fet els interns un passadís i ens aplaudien, no? No sabíem que tornaríem, però... Sí. I el suport, i quan ens veiem per la tele, diu, ens deien, però vosaltres, si sou bones persones, ens esteu ajudant a intentar doncs, tirar endavant, i aquí ensenya a llegir, i aquí ajuda amb un recurs. Diu, però vosaltres no sou els monstres que es pinten determinats mitjans, no? I ahir, doncs, malauradament, amb la llarga convivència que ja tenen amb els companys de mòdul, doncs és el mateix, no? I... Perplexitat. Perplexitat i el que deia abans, diu, hi ha internes que tenen coses molt, molt grosses i marxen abans. Uh-huh. Josep un dia em va dir, ostres, diu, m'estan marxant tots els amics. Uh-huh. No? I et quedes una mica així, diu, sí, diu, interns, diu, que estan marxant i diu, i no vulguis saber la raó per la qual estan aquí, sense entrar a valorar-ho, eh? Uh-huh. Diu, estan marxant i nosaltres estem aquí.
Tindrem oportunitat de continuar-ne parlant. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui al Tot es mou. Meritxell Lluís, Montse Bassa. Gràcies. Gràcies a vosaltres.